L'oferta formativa del curs 2022-2023 de l'Escola i Conservatori de Música de Reus s'ampliarà amb un nou grau professional de música moderna i jazz per primer cop a la demarcació. Els futurs alumnes tindran l'oportunitat de formar-se a les especialitats instrumentals de guitarra elèctrica, baix elèctric i percussió moderna durant els cursos de 5è i 6è de grau professional. Les preinscripcions només es podran dur a terme durant els dies 25 i 26 de juliol de forma presencial o mitjançant la pàgina web del Conservatori. La primera acció amb que la Diputació de Tarragona es va aproximar a l'àmbit de la música moderna i el jazz va ser durant l'any 2021 amb la formació del grup Big Band. Es tractava d'un grup d'estudiants de música de la demarcació vinculat al Conservatori de Reus.